Déu es guard, estem aquí amb la Maria Rosa Riera, presidenta de la Polifònica, per parlar del concert que es farà el dia 17 d'octubre al Pavelló. Com és que es fa aquest concert? Doncs mira, aquest és un projecte que ja teníem de fer a principis de l'any 2020. Llavors, amb la pandèmia no vam poder-ho acabar de portar a terme, ni poder acabar d'estudiar, i s'ha anat posposant fins finalment aquesta tardor. I vam aprofitar, vam dir, en principi no s'havia de fer a Porreig, s'havia de fer a Lleida, a l'Auditori, i també a Sant Pere Sallavinera amb un festival que fan, perquè era una producció que es feia conjuntament amb el cor de l'Auditori de Lleida, Enric Granados, i amb l'Albert Guinovart. Però llavors el veure que s'anava posposant, i com que aquí a Porreig hi havia la tradició de fer un festival internacional de cant coral, es feia cada any, vam veure que aquest any es podria fer un festival diferent, no seria amb corals ni seria internacional, però que es podia aprofitar fer aquest concert extraordinari com a clausura de tots uns concerts que ja vam fer el mes de juliol, que si us recordeu hem fet concerts de sardanes i un amb el jove projecte orquestral. I vam poder lligar de fer-ho aquest dia perquè el dia abans, el dia 16, i serà el dia que se celebrarà a Lleida, i el dia 17 aquí a Porreig. O sigui que un dia a Lleida i l'endemà a Porreig. I quins artistes intervindran a part de la Polifònica de Porreig? Sí, doncs tenint en compte que el Tedeum, de l'Albert Guinovart, que és una de les peces que interpretarem, perquè el programa, comencem per aquí si cas, el programa, sí, quin programa fareu? Constarà de dues parts que actualment es fan els concerts tots seguits i que no siguin tan llargs perquè la gent no interactuï la mitja part i tot això, però constarà de dues parts diferenciades. Una serà el Tedeum, que com sabem el Tedeum és com una acció de gràcies o com una exaltació a Déu, com un acte de lloança, doncs reclamant-li beneficis, diguéssim, oi? Llavors, doncs, aquest Tedeu és completament... durant tota la història de la música, els compositors, tant renaixentistes com de totes les èpoques, han fet Tedeums. Aquest, naturalment, és un Tedeum actual, amb unes harmonies actuals, amb uns ritmes actuals, i té l'espectacularitat que és per dos cors. O sigui, que els cors van interactuant, hi ha moments que canten junts, hi ha un moment que em sembla que canten tots dos alhora, però canten diferent. Per tant, té una espectacularitat i els intèrprets són dos cors, que serà en aquest cas, com he dit, el cor Enric Granados de l'Auditori de Lleida i la Polifònica. I llavors estarem acompanyats pel mateix Albert Guinovart, i llavors també per un orgue que el tocarà Jordi Castellà, i percussió que tocarà el Ramon Torremilans, que tots dos són grans professionals, i dos solistes, doncs també molt, diguéssim, molt reconeguts. Molt reconeguts, exacte. Un és el Roger Padullés, que el gent ja de Porreig... Ja hi heu parlat altres vegades, sí, el Roger Padullés, ha cantat aquí a Porreig. Exacte. Sí. Roger Padullés ens hem trobat amb les produccions que es feien amb l'Orquestra de Cobla i Corda de Girona, i aquí a Porreig ja ha sigut concretament pel concert que van fer de Tossudament Llac i per Cançó d'Amor i de Guerra. Uh-huh. És un tenor molt reconegut, ha estudiat, ell va començar a l'Escolania de Montserrat, però després de gran es va formar, ha anat a Alemanya i ha anat a llocs d'Europa per acabar-se de formar, i actua també, a part d'aquí a Catalunya, també ha tingut actuacions arreu d'Europa. I la soprano, la Mireia Dols, aquesta no la coneixem, diguéssim, no hi hem tingut mai l'oportunitat de treballar-hi, però es veu que ha actuat ja amb forces musicals de l'Albert Guinovart. O sigui que ja està, a part d'altres coses que ha fet, naturalment. Uh-huh. Però amb l'Albert Guinovart ja hi ha treballat altres vegades.
I parlàvem del repertori, hi ha aquesta primera part, exacte, que és un tedeum, i la segona part... La segona part és un recull diferents temes de musicals del Guinovart, perquè sabem que l'Albert Guinovart és un autor molt prolífic, però també molt versàtil, i pel que és més conegut és pels seus musicals, des de que va fer el seu gran èxit, que va ser Maricel, i d'altres que han fet, nosaltres que cantarem també temes de Maricel, del Gaudí i de l'Escaramuix, això mateix. O sigui, que la primera part del Te Deum durarà prop de mitja hora i aquest recull de musicals durarà una mitja hora una mica llarga. I això serà el tot que cantarem. I aquest cant de to religiós, que és el Te Deum, la seva sonoritat recorda una mica també els musicals o és completament diferent? Jo ho veig diferent, clar, vull dir, tampoc conec molt a fons tota la música Guinovart, però, bueno, en fi, de dissonàncies i harmonies actuals, sí, que és clar, és Guinovart completament, però és clar, en tot el conjunt, doncs, jo ho veig, clar, tot una mica diferent. I entre els fragments de Maricel que cantareu, segur que hi ha l'himne dels pirates, el per què he plorat, sí, sí. Aquestes sí, no poden faltar. D'altra banda, també crec que interessarà molt als espectadors saber on poden trobar les entrades. Doncs sí, les entrades es poden trobar comprades, diguéssim, de forma física, a Fotografia Iglesias, i també les poden comprar per internet. Això va molt bé per la gent que no tenen oportunitat, doncs, que són de fora de Porreig o així. Code Tickets. Això també sortirà una mica de suport publicitari en paper, que potser la gent llavors ho veurà allà més escrit, i suposo que la televisió també ja poseu uns anuncis, però s'escriu ben bé així, Code Tickets, amb C-I-K. Però vaja, en fi, el que compra per internet ja està habituat, ja busca, ja troba i en fi, que no hi ha cap problema. Molt bé, doncs per tant és un repertori bàsicament d'Albert Guinovart, primera part, segona part, però i la direcció? Qui dirigirà? La direcció, el pes fort de la direcció la porta el Xavier Puig, que és el director del Cor Enric Granados, i a més també és director de la Sinfònica Vallès, és professor de l'ESMUC a Barcelona, en fi, fa moltes coses, però també el nostre director han compartit la direcció dels musicals. O sigui, el Te Deum la dirigirà el Xavier Puig, i els musicals estaran compartits. Uns els dirigirà dirigiran uns quants cada un, que no sé quins, per en cada un de moment. Ara farem un assaig amb el Xavier Puig i així ho veurem tot més clar. Però l'Albert Guinovart hi serà present, sí, aquest sí, dia. Sí, ell tocarà el piano, acompanyarà tot el concert en piano, i tant el Te Deum com els musicals. Sí, sí, els musicals també intervindran els solistes en algun tema. També el que volia dir és que les entrades són, ja la venda anticipada sempre és una mica més econòmic que el dia de la taquilla, i que no són numerades perquè, com que el pavelló ja sabeu que fins que no tenim tots el tanimat fet i tot, no sabem com posarem les cadires, però sí que el que he de dir, que l'aforament per les mesures actuals serà limitat. Aforament limitat. Sí, actualment sembla que hi ha un 70%, que ens permetrà doncs, posar-hi ja força gent, creiem, però sé que serà, quan arribarà el límit, haurem de dir prou. D'acord, per tant, entrades que no són, numerades, però sí que seran limitades. Que quan haurem, jo crec que podem vendre 300 i escaig d'entrades, que pel pavelló petit queda bé, perquè, esclar, també comptem els intèrprets com a aforament. I en fi. Doncs bé, un concert molt interessant per al dia 17 d'octubre a les 7 de la tarda, que des de Televisió de Porreig recomanem de tot cor.